El petit soldat era un soldat molt petitó que va anar a una guerra i va escriure el seu diari de guerra. Però he tingut un problema. Sabeu què m'ha passat? Que quan venia cap aquí a la biblioteca, totes les fotografies del petit soldat m'han caigut i ara no sé l'ordre amb el que van. Una altra vegada dins del seu diari. Un dia va esclatar la guerra. Alguns sabien per què. Nosaltres, com jo, no ho vam entendre. Ens van donar un uniforme, un cas de soldat i un arma de soldat. Penso que no. A veure... Aquesta. Vam caminar dies sencers fins arribar al front i vam lluitar en aquella guerra. I vaig veure coses terribles. Després d'un dia, la guerra va acabar. A l'arribar a casa meva, vaig veure que la meva casa havia desaparegut. Però el meu germà, la meva germana, el meu pare, la meva mare, tots estaven allí. Un dels meus amics no va tornar mai. Així que vaig decidir que compartiria les meves experiències amb altra gent per intentar que mai més tornés a existir la guerra.